Hasta ara feia molta estona que no veníem i no rodava un compàs de 4. Sí, feia estona que no sentia la musiqueta. Estem desentrenats, tio. Bueno, cosetes, vinga, que hem de dir un parell de cosetes. Tenim notícies. Tenim informació. Primer de tot, és el darrer episodi que gravam en aquest set. En el setup passat. Mostraven, no han pagat No. durant aquests mesos. No hem pagat en lloguer. I mos han dit idea el mejor postor i d'ahí Dios. Ha pagat €1 i ja m'ho ha guanyat. Nos han ganado. Sí. Ah, bueno, donant per concluïda la primera temporada, Fent com es passa el micro. Així. s'ha pillat. Vinga, donant per acabada la primera temporada del Vermutej. De veritat el vam mutejant. Ho veu en fer patada, igual, no passa És res. que mirem OT a veces. Ja no Per veig TikTok. res. Què veig? TikTok o té. TikTok, tot TikTok. Bueno, a veure, fa estona que no passàvem per aquí, eh? Fa estona. Fa Fa no. molt. Ah. De fet, jo no me'n recordo ni quin episodi és. No, crec que és 13. 13. Sí, és 13. I en castellà? 13? Agárrame que me crece! No m'ho peguis. Xiste de terobassa. Sí, claro. Bé, ja està. Bueno, fer un parèntesi. Sí. Bé, res. Fa un parell d'episodis que no gravam per tema festes, vacances, que també són persones, i ja està. Ja som aquí, número 13, amb un convidat molt guai. No tornaré a dir amb un convidat molt guai, autònom. Resulta? Sí? No ho sabia, no. No se posa malalt mai. Ja, És un superpoder que tenen els autònoms. Si no, frenador, ibuprofeno, tot això, no? I Rosa ja se febre. Exacte. crec que és una cosa molt guai que fa, és assessor d'imatge i és en Fernando. Com estàs? Muy bien. ¿Y vosotros? Bien. Ja has passat per maquillatge, per... Yo he empezado ya por Chapi Pintura. Molt bé. M'han tractat molt Sí, bé. sona molt. Tantes parts. Ja, Però no te fan coses perquè l'altre. Els convidats els tracten bé. Bé, normal, no te fan esperar, no? Ja, res. No hi ha hagut cap inconvenient ni res. Tot perfecte. Cap contratemps. Pot contar la veritat. Ai, però no tenien rímer. He hagut de treure el meu. Molt bien llevat el rímel, que també, per estona. Això ja. Sabia que ho deixat. Un Bueno. quadre tot. Un quadre basta. M'han fet esperar 20 minuts de fora, nosaltres no podíem obrir, un desastret, però... Sisplau. Fins que jo he agafat la clau Això. i he dit, ara entrarem. Tanta sort en el Roser, no sé què farien sense ell. Hombre, avui és la veritat. Que Que... no haguéssim entrat. Menys mal que en Fernando les coses com són. Hombre, Bé, teniu set. vinga, Sí, tinc per tu. Vinga. Tinc per tu, tinc per tu. Avui haurem de fer un eslògan. Adriano, Com? sorpréndenos. Ai, ai. Mem. Mira. Salut. Moda, no? Moda, imatge... Sí, Imatge, què t'estimes més? moda. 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 El guai és concepte moda. O Pues, fashion. No sé, fashion week. si jo venc d'Itàlia i fer el que és això. Ara. Ah, Vinga, vinga, l'altre. El Sí, és la feina que fa, no? Itàlia. Vinga. pues vinga, salut. Moda. moda i ritme. Ui, avui ningú apoya, és bon Jesús. Anaves a pagar, No, no he apoyat. No, i demà és el Santo Dia de l'Amor. Tu hi creus en aquest dia? No. La veritat que no massa, però... Vale, vale. Vale. Deixant-se Ja no celebro el que puc dir. Sí, Exacte. teòricament avui és Sant Salteri, no? Pues estamos de celebración. Això t'anava a dir, aquests el poden celebrar. Ah, jo no, joder. No, jódete. Tu demà. Jo demà. Jo no ho celebro, tampoc. No diguis que no, que si no te fan un ratllado te tenim enfadada tota la setmana. Sí. Serà això. I si no és un màxim... Vinga. Jota. No t'agraden els de Bé. Tinder. És molt materialista. Ho duim. Olimpia Resumo. Bueno, vinga, conta'm-nos, qui ets? Qui som? Jo Sí. som el Fernando. Vale. Yo sempre dic que som un geógrafo enamorado de la moda.
Perquè jo soc geògraf. Tu ets geògraf. M'encanta començar amb aquest. Claro. Claro. Plot twist. Jo sempre sorprenc, no? Sí, Pues, sí, sí. jo vaig estudiar la carrera de geografia i quan la vaig acabada vaig dir adiós. Adéu, ja m'he situat, ara sé el que vull. Ja he tapat un parell de boquetes. I a més he estudiat una carrera que em va agradar i ara me'n vaig a Madrid a estudiar el que jo vull. Vale. I me'n vaig estudiar assessoria d'imatge. Me'n vaig anar a estudiar assessoria d'imatge i després vaig fer un curs a Madrid, una escola internacional, vaig fer un curs d'estratègia de venda. Sobretot per estructurar el negoci. Ja en faig un altre, però bueno, això sempre va així. I vaig començar en el món de l'assessoria d'imatge. Vale. I això que vas estudiar a Madrid, Mm. de manera perquè no en tenia idea, què és? Un FP, un... Era un màster, Vale. però Perquè sort de com la vida. ja dins d'aquest màster... No, perquè era un màster privat. Ah, va. Claro, vaig dir, allà que vamos. Ja que sé cap on vaig, aniré cap allà. No, era un màster privat, el que passa és que era un màster que estava format per 2 cursos. L'escola va tancar i només me va donar temps a fer els cursos Ah, de aquesta escola, no? Sí, me'l va deixar així, m'ha trucat això. I vaig dir, bueno, pues, Bé, què hem de fer ara? I vaig contactar, bueno, va contactar jo un assessor d'imatge que vaig conèixer a un congrés que havia anat i m'ha dit, mira, que faig la primera promoció a la meva escola internacional, vols ser tu? I vaig dir, allà que vamos. Se m'ha tancat una porta, se m'ha obrit una finestra i vaig dir, no vaig estudiar allà. I després vaig estudiar un curs. Que guai. Sí, està molt guai. I el dia d'avui estàs tu tot sol antes de pedir-ho. Sí, me fa una por, pits. La veritat que pits ho pot ser. Ara estic jo a un altre curs perquè jo crec que a les nostres feines, que són, jo sempre dic que és com un poc del món de la faràndula, no? Per viure un poc de l'imatge és complicat, no és impossible. I jo necessito algú que me guiï i sàpiga exactament cap allà on vaig. Vale. Per tant, necessito un guia i jo faig un curs perquè realment me guiï per saber totes les estratègies, perquè no només és saber d'imatge, és saber de tot. Home, Perquè, al final t'has de sobrevendre com a assessor, no? claro, m'he de saber vendre com a assessor, he de saber fer factures, he de saber... Això ja crec que... He de saber de màrqueting, de tot, i és impossible. Exacte, per tant, ara estic fent això. Focuset. Exacte. Mira-lo. Eh! El que veig són igual. Però! Ah, també? Escolta'm, No, però sí. agressivitat no. Ja. Plat un pas. Oye, no m'ha pegat que m'ha dit i m'ha dit, A mi m'he no Va. Ja ho vull veure, en això. Fora la No, repetició. antes se n'han rigut de jo i ara li he fet una broma. Ja espera. Man, jo... No, no li he fet ja. Ja t'ho juro que m'he pensat que han fet així i no s'han ferit. No. Sí, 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 sí. Igual, Mira, ara que s'ha un broma. vídeo. Bueno, la gent que mos escolta i no mos veu, hi ha hagut un error de perspectiva. Sí, Gros. totalment. Ara una cosa que no me cuento. ¿Te has por ver por qué no nuestro de Goldberg? ¿O estás He cuenta? de ser sincer. Sí, claro. No. Ah, es que es súper igual, Eric. Molt bé. No sé si has estat subconscient, perquè no anava així vestit, també m'he Segur canviat. que sí. Però, escolta'm, és que... No, no, no. Vull dir que se sang. Sí, no, no, és que això és mentira. Que lleva por En dentro. serio, tot el vende. Brutal, en sèrio. Continues tu? Sí. Vinga. Aquí hi ha una bona pregunta que és què és el que te transmet la moda i bé, perquè aquest camí ho és a dir, ja ho has Sí, contestat. ja ho he així que, explicat. val. és a dir, Per jo, el món de... Ja no la moda, sinó el món de la imatge és... bé, sí, perdó. Sí, no, bueno, no passa res. És com a un... transmetre els teus valors, realment conèixer qui ets, perquè jo crec que en el món de... Bueno, jo m'he conegut qui som, i per això puc ajudar a diferents dones a poder fer aquest camí, i realment representar el que tu penses. Jo, per això és el meu pilar fonamental. No, Sí, no, estamos, sí, per exemple. Mira, m'ha assustat. No, És que no lo d'impàs, no no, però, és a dir, és una cosa molt bona que el que tu vulguis transmetre, és a dir, tu el teu procés per arribar a transmetre el que tu volies en la teva imatge, a on va començar i com s'ha... És a dir, tu creus que ha acabat el teu procés? Vale. No, està en el començament, jo crec. I això... Mira, el meu procés va començar un dia a l'institut. A l'institut? Així. Jo estudiava segon de batxiller i anava a IES aquí a Marcó.
i em vaig comprar a Zara un calçón de flors de xandall i li vaig dir, mama, me posaré aquell calçón de xandall per anar a l'institut? I me diu, claro. I jo, ai, però no ho sé. I me diu ma mare, escolta'm, si te'ls poses, no vagis així. Diu, ves, ensenyar ben alt i Ets de te'l poses. defenses. Claro. Exacte. I vaig dir, allà que voy. I aquí va començar. El que passa és que no és un procés fàcil. No. No, perquè tot i que la gent no te miri o tot i que la gent no te jutgi, tu sempre penses que ho fan. I a mi me passa encara ara. És a dir, jo me poso el que vull, no. Me poso el que puc en aquell moment. No. És a dir, no és el que vulgui. Però És jo això de que te poses el que pots. me poso el que puc en el moment que estic. És a dir, jo me poso una falda els dies que jo considero que me puc posar una falda. Segons així com Segons tu te l'estat sents. d'ànim que jo estic, perquè no tots els dies estem igual, no? Hi ha dies que tu te menges el món i t'és igual, el que te diguin, i tal. Hi ha dies que, pues no. Jo te sent més... Què passa? Jo, per exemple, que som assessor d'imatge, sé jugar amb moltes coses. Jo jugo amb els colors els dies que m'acosta un poc més, i els dies que no, pues me poso negre, però em poso una falda o un Ja. tacons. Saps? Ara cada dia m'acosta menys. Però sí que és vera que encara avui en dia que jo fa feina de imatge, m'acosta és per disfrutar, no de la meva autenticitat perquè la disfrut, sinó que per que te sigui igualment el que dius. Això és el que jo considero que té important la moda i la imatge. És per disfrutar de ser autèntic i que jo De lo que tu creus. Sí. I també jo crec que ens condiciona un poquet el lloc allà on vivim. És a dir, jo crec que jo mateixa, Mm. potser si visqués a Madrid, me posaria una roba totalment diferent de la que duc. Jo personalment, tu no ho sé, Sí. però vull dir que a vegades es viure un poble, que nacional Manacor està considerat ciutat, però és un poble... És un poble, que no passa res, però ho és. Jo vull que sigui un poble. Sí, jo no m'ho més, però... Que té les coses molt bones, però Sí, crec que amb aquestes tot coses té, sí, exacte. podria millorar. Però ara veure que... Sí, no ho sé, com que te sents, a lo millor, jo personalment, no xerro per una altra persona, però jo a vegades me sent com a més condicionada a l'hora de... Tio, si me posa això, realment desentonaré molt. Sí, mira, jo ara, per exemple, dissabte me'n vaig a la Fashion Week Que de guai. Londres i Tot sol. me'n vaig amb unes assessors d'imatge que fa feina amb elles. Que I guai. jo m'he fet un look que dic, Brutal. carinyo, no? és que el dia, jo a Manacor no puc anar així. Perquè el que tu dius, que desentones, què passa? Que hi ha dies que dius, avui me la suo. Exacte. Xerrar malament. No pot ser. No. Se pot xerrar malament, vale. Pot xerrar vale, doncs Tenim perfecte. un pit, es fa el pip, que sí que ja... Vale, perquè jo som d'aquí que xerra molt malament sempre. Pues jo penso això, que és vera que nosaltres, visquent a Mallorca, que no és perquè sigui dolent, però és que en aquest aspecte estem un poc atrasats. I sobretot, visquent a un poble, és vera que és complicat. Però no és impossible. No, òbviament. És a dir, Al s'ha final d'anar tot és- adaptant. És evolució. No, Exacte. i els límits en el final ens posaran nosaltres. Ningú te dirà, o sí, I si tot que se'n vagi de merda. això mateix. Jo, per exemple, m'encanten els capells i Mhm. no me poso mai capell perquè dic, com puto he d'anar? I dius, és una tonteria. Ja Sí. me diràs qui te dirà algo, però un punyetero Claro. capell. Sempre pots anar a fallar roba i un que tallat. Ja vaig a fotre... Pues també és vera. Saps? Saps? En el límit te poses tu. Realment, que t'importi o no el que diu l'altre, pues, és el problema teu, en el Sí, final, saps? Sí, és que jo entenc el que tu dius, però el procés de imatge personal, o del canvi a dins imatge personal, és aquest. És tu entendre les limitacions que tu tens, però sortir de la teva zona de confort. Exacte. I perquè si tu, a més, vols sortir de la teva zona de confort, és perquè allà on estàs no ho és. Per tant, si tu vols canviar, avanti. Tampoc hem de fer unes passes que mos No, peguem un hostió. clar. No, poc i poc, piano, piano. Tu creus que el 80% de la població està dins la seva zona de confort, no? Bé, jo hi estic. Sí. Jo crec que sí. Mira, a mi m'ha passat molt de pits. Mira, de fet, ara vaig fer un reto, em puc moure. Sí. Sí, claro. Sí. Pots fer el que vulguis. Jo faré el que vulgui. Pot fer espia, si vols. Si ho sabien. No, però mira, vaig fer un reto gratis i d'assessoria d'imatge i vaig donar un parell de tips, no? I hi ha una persona que dius, joder, és que ho necessita, però no s'atreveix. Ja, I no m'ho dirà. I jo ho sé que no m'ho dirà. Però no passa res, cada un té el seu moment. clar. Perquè jo veig, i a més sabrà qui és, ara quan primer és una amiga meva. Hola, millor infern. Sí. I jo veig, mira, ella fa tot el que li dic, a més, super, escolta, És super jo li gust. I envia'm això, envia'm això, envia'm això. I m'ho envia, i li dic, com te sents? I me diu, bé. I li dic, veus, si jo no veig
fum. És a dir, jo el que sé és perquè realment funciona, saps? I jo crec que sí que hi ha molta gent que, per no dir 100% de la població, està dins la seva zona de confort. Quant de pits ta mare, ton pare t'ha dit ai, no sé què posa més me pot això. No, no fa falta, jo m'ho dic jo. Exacte. I això realment és com la pescaria que se muerde la cola. Perquè, clar, si tu no disfrutes del teu procés de vestir-te o de veure-te ben al mirall, ja no és Ja. el vestir-te, no es posa com si fos en pijama o en xandall, el que tu vulguis. Però si no disfrutes d'aquest procés, mai disfrutaràs. Perquè te vas ficant dins una roda de això em posa això i m'és igual, i Ja. això fa que estiguis malament anímicament, que no te vegis representada, no tinguis aquesta força Que realment la imatge ja no només depèn de la roba que te poses. No. El que passa és que depèn un poc de tot. de tot. Mira, a més, jo sempre... Mira, no, com un sudera. No, però... Això és Això no és diferent. A veure, Perdona, a les veure. sudaderes estan en la moda. Sí. Claro, exacte. I a més, uniforme. Clar, Saps? això és És que... home, Totalment. no passa L'uniforme te pot donar moltes voltes, perquè mira, que se diu élite, tothom... Bé, però un escolta, costum. aquests uniformes no són normals, ni a la pura que fan faltes tan curtes. Ai, ai. Molt És incòmode, a més. Que Sí, és que un cotxet de vent i s'ha el futbol. Has d'anar tot el dia. Ara dic que xerraven que... És igual, ja ho tenc. No passa res. Però una altra pregunta, és que antes has dit en les dones que fan feina, és a dir, majoritàriament és un públic femení, no? Per lo que entenc. No té per O què, també fa però públic jo, femení. el meu públic objectiu són les dones. Ah, vale. Sí, jo, bueno, he tingut homes i no hi ha cap tipus de problema, però a mi m'agrada més fer feina amb dones, perquè els homes... Sí, clar, si ets un home molt creatiu i molt així, sí, però jo m'avorres, la veritat. Me aburre. No, no és que m'avorres, és que no és... Eh? S'entén, no? Les Sí, dones claro. són com a més atrevides, a lo millor. No, no és això, és que jo me dono millor amb les dones, no. a mi els homes me costen molt, i És que Sí. ja no sap què ho som. Jo sempre dic que és que pi modi, saps? Pues, no, però és veritat que tractant les dones sempre m'ha estat molt més còmode. Per tant, i a més és allà on realment puc conec i tinc el meu coneixement. Super. Però Doncs, si me vol venir un home que me vengui, jo li fa l'imatge i perfecte. Estamos open. Estamos open a todo, cariño. Jo m'imagino com a una... Rotllo, en plan, quan se posen en contacte amb tu per fer un canvi, un tal, és a dir, tu ja fas, els esperes a l'espai, perquè per jo és com a... Mem, t'he de conèixer psicològicament com estàs, no sé, Claro. o no? És És com a- expliqui'm la teva feina. És com vale. fas? Jo m'ho imagino com Sí. si t'anessis al psicòleg tal qual, Sí. vale? Xerrar un rato i a partir d'aquí com a començar... És que és així, realment. Claro, és que és aquí te viu. És que No, m'ha de no, fer no, tot, no, però no. No, però en sèrio, és a dir, Mira, nosaltres, bueno, jo sempre, així com fa feina, és primer una entrevista. I jo no te dic res de lo que tinc. I tu me vas contant. I perquè, pap, jo m'ho vull anar de compres, perquè no t'aniré de compres. Ja. Esperaràs, perquè les compres és el darrer que És que faig. si gent s'imagina un rotllo canvia'me. Claro, i no, és que no, a veure, És que a mi aquest programa ja no és... Això podria ser... sí, això és horrible. És a dir, ja disposaven unes coses que no els agradaven. Exacte. Pel blau, ara una cosa roja. Que No, tothom plorava. No? tothom plorava, però no perquè li agradés. No. Molta gent, supos que qualcú sí. Pues això és el que faig jo, és una entrevista. A partir d'aquí, bé, pot ser presencial online, jo estoy per tot el món, i a partir d'aquí veig el problema que tu tens i com jo te puc solucionar. I li dic, mira, tu tens aquest problema, jo tinc aquesta solució. Ara t'ho has de pensar. Claro. Perquè, clar, no és Fernando, vull que m'arreglis l'armari i en Fernando ve i t'arreglis l'armari. No, no. No és així. Jo tinc, per exemple, Què era? Què era? Me condo, ella. El maricondo. El maricondo. Ja està, no? jo no som això. No, l'assessor d'imatge no fa això. És a dir, jo faig les edicions d'armari, però les edicions d'armari van molt pautades. És a dir, tu fas un anàlisi d'estil, fas un anàlisi de silueta, inclús fas un anàlisi de rostre, i a partir d'aquí venques l'armari. I molt antes de que jo vengui, te passo
bueno, això és un dossier, jo te passo una informació que tu has de rellenar, clar, és feina de tothom, no te creguis que és feina meva. No, és molt guai. No perquè ho fas és molt guai. A veure, està molt bé. I a partir de quan tinc tota la informació, una setmana tantes o dues, dic, ara, tota aquella roba que faci més de 2 anys, per exemple, que no dus, la lleves. És a dir, no la vull ni veure. Perquè també no la duràs. No. I a partir d'aquí jo venc. I m'enduc organitzant l'armari i fem unes fotos. I jo amb 30 fotos faig entre, el mínim són 50 i el màxim són 150 looks en roba que tu no dus. I són del teu estil i està alineada en la teva silueta i en la teva forma de vida i tot. És a dir, aquella roba que tu no dus tant a dins l'armari, però sí que t'agrada, no sap combinar. No. Sí que no sap combinar massa, sí que no tal, tot això jo t'ho combino perquè tu ho puguis dur. Per això no te'n pots anar de compres. Claro. Mira, vull venir d'aquí a una clienta i... És que al final, si saps jugar molt en la teva roba, és a dir, pot tenir 50.000... El que passa és que el que tu has dit, sempre vas a lo còmodo, a lo segur i... Sense pensar. Sí. Claro. En els A lo looks que tu ja tens Sí. fàcil, perquè sempre anant de bòlit i supos que és lo... Ai, Clar. jo, entre setmana, que vive el xandalisme, em sap greu. Sí. Però jo, a lo millor, és a dir, jo m'agradaria vestir-me, però és que en el final, jo, el meu pensament és... Ai, ara no he començat. No, No sé. no, el xandall és teu. No, però el meu pensament és, va, jo, bé, els matins fa 4 feines, me vesteix, vaig a la feina i m'he de canviar per posar-me l'uniforme. Ja. Jo, el fet de posar-me un batxeros, entre setmana per jo ja és too much. Aquí és la roda dolenta que jo sempre... Dolenta, és a dir, és la comoditat que fa que tu, la teva imatge externa, se separi de la teva imatge interna. I és quan tu ja fas aquest rol de comoditat, de tal... Només te vesteixes cap de setmana, que te vesteixes per la gent. No, és a dir, Jo, tant- no, és a dir, me vesteix els caps de setmanes, però perquè jo m'agrada, és a dir, Pues, si tu t'agrada... durant 3 setmanes, que és el que diu ella, a lo millor me falta temps. No. Això és un... És un Sí, és una Sí, excusa. i no sempre... I no passa res. Va. Jo tens solució. Jo ho he dit, però altres dos també són Sí, iguals. aquí n'hi ha més d'un que ven xandall, eh? Una merda, jo no pot deixar anar a la merda. No, tu no, però... Escolta, Bé, sí, jo pots faig anar. feina de mestre. Vol que te llevi un segon en això? Sí, jo també, Mira. infantil. Vol veure la meva xitxeta avui? Jo me poso un bebera, però de baix va vestida, tio. No, hosti, jo no sé quan m'ho he fet. Un corazón. Ah, diví. Viví. Perquè De demà maquillaje. Aquí, un moig. Sí, però no te com. És a dir, Jo no me podré aquí... És a dir, jo me poso vaqueros per a fer feina, el que vulgui, saps? És super presumit. Sí, I jo se m'agrada. vesteix i combina i no sé què, i Sí. sempre blanquet. Te diu mentides, eh? No. No, ja sempre va en xandall. Saps què? Ja, no ens avertaré. No, però a veure, xitxap. Igual que si hi ha gens o no, me podré una roba o no, perquè no m'agrada que m'ataquen. És a dir, no m'agrada que em puguin embrutar i els nins, pues, a nits em La fruta, feina això en és jo. vera. i si han de fer temper, han de fer alguna cosa, pues... Però Bé, si tens infantil, Bé, jo jo hauria de dir xandall. Però ja no és... A veure, si tu te veus bé A xandall, mi m'és igual. és que és això, és a dir, si el problema és aquest, és a dir, si tu te veus bé en la roba que tu te veus bé, ja està. No, sí, em sembla que m'encanta. Oye, bé, m'encanta. Però tu te veus representada en el xandall, A te més, veus... que fitness, però no tant. Per exemple, en el teu cas és perfecte. Perquè ell va en xandall, perquè li agrada, i perquè li és igual, i perquè tal. Sí. Escolta, no t'obligaré jo, posa't un pitillo, ni un vaquero, perquè pitillo ja no sé. No. Ni un vaquero, ni res. Que tu, No, jo vaig moltes vegades amb aquest xandall leggings, sí, perquè són tan baixes que ni m'ho vull desvestir, m'ho porto molt. La veritat. A veure, a segon de batxiller i jo i és que no Jo- anava a classe Jo- amb el pijama de baixer. Jo no he duit Jo mai no. el pijama. sí, jo... Hi ha molta gent que sí, però jo el trobo incomodíssim i suat s'ànim. Mira, jo, Sí, de primer ja no sé que són que ni me passen, en el pijama. Això no. Perquè eres que el son aquest de bàsquet amples. No, sí, no.
Ai, Fernanda, no m'ho dius. Antimorbo. A part, Però que escolta, si tu t'agrada ja està, això és sí, l'important. claro. Jo és que aquesta moda de... Hombre, yo he de, Salía de xandall i ja està. Clar. Falta més yo he tacons. de reconocer que qualsevol vegada tu m'has dit és que avui no sé què m'he de posar i no Sí, sé sí, què. a veure, tu... Balconet, 100% sincera. Toca fent. Que no, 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 és a dir, Sí. Vas venir que el cap de setmana. sí, sempre és cap de setmana, òbviament. Mira, Avui no m'ha de Però és que ja passa. sí, Però l'altre no passa. m'ha passat. Sí. M'ha passat, Però jo a veure, sempre no. Ja. No me diguis sobre el mateix 13. Anem, escolta'm, jo no me pot xandall i cada dia tenc el mateix problema de, joder, què m'he de posar, tio. Però això és perquè realment no hi ha una bona base d'armari. Ja ho entenc, però no hi ha manera. És això. No puta calleta. És que de calleta rara. És una calleta, no? Bueno, això no és que ho És la nostra calleta. Ah, això és diferent. No, però és veritat que si tu realment tens un armari completament funcional, hi haurà dies que sí que te costarà un poc més, però hi haurà dies que quasi el 90% dels dies aquest problema se te lleva. Quan tu realment coneixes el teu cos, saps com potenciar-ho i a més tens la roba que s'equilibri amb això. Mira, jo per exemple avui, que vos ho he dit, Sí, que venia de fer feina, a més duia un altre tipus de roba, ni m'havia maquillat ni res, pues era poc per xop i pintura, he arribat aquí a nostre a les 5 menys quart i he dit, què me pos? He obert l'armari i he dit, això i això. Això és tenir un armari eficient. Sí, totalment, perquè I hi ha dies que no me passa, jo m'he de seure davant del roper. veus? Hem de dir que la xapa i pintura ha passat per aquí, tot. Sí. Ai, calla, és bona cosa. Jo m'he arreglat un poc i aquí m'han acabat de pintar. Aquí m'han marcat el pòmul. Claro. Els meus. I ens deuen dir horrible, perquè com no n'hi havia. No, però és veritat, si tens un armari realment funcional, aquest procés no el passes tan dur. Perquè a més és un procés molt dur, que a mi m'ha passat, d'estar davant l'armari i treure. I tens 50 I vull que li fa. clar que sí. Pum, pum, Ja, tio. Perquè és que jo el que me passa, dir, jo sé que tens roba. He de venir aquí teva, no? Sí, és que haurem de xerrar. No, però és que jo Pásame el contacto. tenc roba, jo sé que tenc molta roba, però és que al final... No podria anar a vestir jo. Que sempre ho mateix. Que, mira, Però, i no sabes. No, és vera. Ara dissabte estrenarem Johnston. I el Aquí Tim els estreno. Qui té, et sent igual, segur. No, són un batxeros que aquí tenen el roto. Ja està. super, bueno. Tothom hi Jo estic no, no, no. supercontenta. Pues, si tu estàs content, ja està. Escolta, Hombre. si has trobat una creu de la teva vida, No, no, se me va És complicat. Sí, perquè a veure... Sí, tio. és molt difícil. Tu, i tema colors? Ai, Ah, això, Expliqueu su colorimetria. és Sí. guai, eh? Això és... És molt guai. Sí. Mira, nosaltres, en les característiques físiques que cada un té, Nosaltres és el teu gremi. no. Tot. Nosaltres... Les persones. Ah, vale, perfecte. Tot. Tu també, jo? Ja, El xandall. ja, però el xandall té color, eh? No t'olvidis. No, és veritat. Jo crec que d'aquí... Bé, no, ella també té coses molt... De color. Sí, jo sí. Ella, per exemple, no. No, però això pot ser per l'estil clàssic. Sí. Si no fas res... No, de veritat, no, escolta. Cayetana. És que és això. S'estil, home. No, i No, però escolta, que expliquem una cosa antes de que expliqui el procés de la colorimetria. Que nosaltres, Mm. en Sebastià i jo, som molt bàsics. A lo millor no és la paraula bàsic, però... No, Va, perquè És un estil natural. Sí, vaquera i sudadera, diria. Sempre. I ella és vaqueros, a lo millor xamietes... Perquè això no es calla tant, no arregla-se, saps? Però nosaltres, davant de nosaltres, li diem, Adriana, que calla, no? Però sí que és veritat que l'estil clàssic, que pot ser que el tinguis segurament, sí, perquè per lo que veig, sí, i no passa res, veig que dir tothom té un estil, ell també tenia un estil més natural i tu més clàssic, té una tendència a vincular-se sempre amb... Sos Cayetano. Sí, sí. Aquesta puta Jo tinc una germana que... Què ha dit? No, res. Això ja... Ho entén, no? Sí. Jo tinc una germana que és així, és a dir, ella és clàssica i no passa res, No, no. saps? Que un té el seu estil. Allí va. Però, per exemple, jo també tinc una germana Mm. que és hiperclàssica i vols tu pots considerar un terme més Cayetana que jo. I jo, per Ai, exemple, a ella
li veig un estil super definit a ell, ella també li encanta Sí, sí. el tema moda i tot això. No m'agrada el cotxe. No, aquesta gent. No, en sèrio, per favor. Perdón. I veus, jo sí que no veig un estil tan definit, que això és el meu problema, que no tens estil definit, però jo a l'altra gent, per exemple, dic, buah, li encaixa moltíssim aquest estil, i jo veig que som un poc més de dia. Vale. Sí, això és perquè dins el món de l'estil... M'ho hem anat de la colorimetria, però... Dins de 7 estils universals que existeixen, nosaltres en tenim un, que és aquell que predomina, un altre, que és el que no te deixa viure, per xerrar així un poc malament, i l'altre és el que te potencia. Tu potser tens un estil clàssic definit i te falta saber aquell que és el potenciador i aquell que és el limitant. Perquè si tu no coneixes l'estil limitant i el potenciador, fa que realment no puguis saber el que t'has de comprar i el que t'has de posar. Perquè no és el mateix dur una americana que tingui molta estructura amb un color fúcsia que una americana que sigui més fluixeta i amb una textura que no tingui tanta ombrera amb un color marró. Això és l'importància de conèixer l'estil i sobretot conèixer subestils, diguéssim, no? Això és més important que conèixer la silueta, te diria. Perquè al final acaba tot topada que te la llana. Jo hi ha dies que dic, avui, perquè estic pes 20 quilos menys. Dic, no, perquè t'has les coses que més t'afavoreixen. I hi ha dies que dic, me la suo. Hi ha dies que... Avui, per exemple, m'he posat amples, que són romputs, amples. Per què? Perquè vull anar així. Quan tu coneixes el teu estil, és com quan, perdona, realment acertes a la perfecció. Aunque la gent ho vegi fatal. Sí, això sí. Jo crec que l'estil és superimportant, conèixer-ho. Hem de conèixer el nostre estil. Sí, no, i sobretot jo penso que també has de conèixer i saber potenciar el teu cuerpo serrano. Molt important. Això és un Sí, tema... Jo tinc una amiga que sempre li he dit. És a dir, és que se treu partit que fa por. És a dir, bé, és Naina Maria, s'ha dit a dir, que ella és risita. I aquesta trob que... És que, per exemple, molt de mos passa que quan analitzem les siluetes, les nostres pròpies, tu te mires en el mirall i te mires el que no t'agrada. Sempre, I sempre. és així. Jo no m'agrada la papada, no m'agrada la panxa, no m'agrada... Però pots dir, m'agraden les cames, saps? M'agraden les meves mans, el meu nal... Clar, per cert, aquesta manicura m'agrada. Ai, mira, Nèria. És una fantasia, això. És una fantasia. La veritat que sí. Ai, que la... Sí, bé, això és una altra cosa. Vale. Votam el tema. No. Tu és que a més, si no m'atureu, jo... No, ja, perfecte. I doncs això, és conèixer... Ai, ara... No, saber potenciar la teva... Això, quan tu realment te fixes en les coses que més t'agraden, no el que no t'agrada perquè també ho tenim. És a dir, tu pots fer més gimnàsia si te pots anar més a panxa, jo he tingut temporades que estan més magre i he tingut menys panxa, això està clar. Ara, no és una de les temporades que tingui el meu millor tipus, però t'has de vestir igual. Quan me poso una minifalda i se me veuen les cames, saps? En vez de que se me vegi tant la panxa, pues home, no sé. Això és el que hem d'aprendre realment a fer. És a dir, no m'agrada el meu coll, doncs no te'l miris. Saps? No, però si te poses uns calçons estampats i un bolso gros en color, pues ja no te... Tu ja no tenies ja no te fixaràs en el coll, te fixaràs en el bolso. Coi, que m'agrada el bolso. I això és com en el món de l'imatge, no ho he dit tampoc. Si el vols, si pots. Bueno, ja diu, demà anem a comprar el Louis V. Ara, m'hi pot I tu el compra ell. Sí, que ho pagui. La colorimetria. Bé. Oh! A veure. Bé. Sí, és veritat. Ara sí. S'ha retorat. Perquè m'ha pillat xinglo. El món de la colorimetria, bueno, jo és que el món del color me flipa. Ja. A mi, tant les combinacions de colors com els colors que més te potencien i menys, és una locura. Com se fa? Tu me crides? Ja, mame. Me crides? Call me maybe. I jo tinc un moquedors. I amb aquests moquedors de diferents colors, hòstia, això. és molt xulo. A veure. I amb aquest... És que jo vaig veure el vídeo, jo vaig fer amb Antoni, i vaig dir, és que d'un color s'ha de pareix. A una cara més així, a més... Sí, més redona. Sí. I doncs, és això.
I a partir de les teves característiques físiques, com el pèl, l'escleròtica de l'ull, el color de l'ull, el color de la pell i de les dents, te miren realment, i els de la pell del coll, mirant totes aquestes característiques. Si tira més a groc, si tira més a blau, si tira més a blanc, si tira, saps? Anem un poc així. I després, quan ja tenim tot això analitzat, anem a vincular-ho amb els colors que més t'afavoreixen. I aquests colors, pues, són els que no t'ha passat mai de posar un color un dia i dir, ostres, avui com me veig? Això és el que fa les colorimetries, anar a pinyó fixa. Jo tinc colors preferits que m'agraden I quins són? damunt. I quins són? El blanc i el Beix, blanc, el verd militar. I què? Oh, jo, el El militar. blau, el blau marí, m'agrada molt. Perquè són colors oscurs, Sí. no? Però en l'estiu, per exemple, són tot el contrari. Són colors. Clar, però això també és perquè està vinculat a una època de l'any, a que surt més, a que fa calor, i això també és veritat que en l'hivern i en l'estiu empleem un colors o empleem un Molta, altre. molta estampació. Per exemple, en l'hivern no en duc. No en duc. I en l'estiu, sí. En l'estiu Clar, tinc això moltes coses. depèn també de l'estat d'ànim, en l'estiu té més libre, tal, per això, a una altra temporada dic. No, pot dir. En l'estiu, per exemple, clar, no Habla faig de feina, envidia. Les explicacions. No Ojalà seria, mos apanyés. no seria així. i és això, està molt vinculat també a l'època allà on vivim, a l'època que passam, també en el món més interior, perquè, per exemple, si tu estàs trist, no te posis un gris. Ja. No, mal. No te posis nada exumago, saps? Bé, a El xandall de Xeró. Ja no sé, no, ho va fer fatal. Pobre. Claro, per exemple, sí, sí, coño, sí. No, Que no, ho vas fer fatal. Que no, we mal, love you. mal. Ho vas fer malament, però we love you. Exacte, te Sí, queremos, però te vas equivocar, no passa res. Però, Um, no te fallo. és aquest món, és a dir, tu pots analitzar aquells colors que tu més t'afavoreixen, tant sigui per que veus, com per si vols afavorir la pell, com vinculat a l'estil, superimportant. Jo, més que la colorimetria en les característiques físiques, m'agrada molt vincular-ho amb l'estil. Si tu tens un estil romàntic, serà més colors pastels. Si tens un estil més Clar. dramàtic, No, serà... Tinc un puto pastel, som molt, si veus que... Bueno, no, que no tots són feis. sí, un poc. Sí, Jo sí, també. No passa res. No, i estem en el millor moment, vamos. Sí, és una altra temporada. I és això, si tens un estil més dramàtic, duràs colors molt més forts, tot i que no t'afavoresquin tant, però seran aquells que més t'agradaran. Ja. Per tant, és aquí allà on hem d'anar. I en la psicologia, s'ha d'estudiar un muntó. Un muntó. Clar, i depèn de... Però, depèn de com... De si com estàs. És a dir, bueno, si tu estàs content, posa't un taronja. És a dir, no passa res, però sí que és veritat que si tens una temporada, pues, que te va malament a la feina, que a lo millor, bueno, o tot te va bé i tu estàs fet una merda, que també passa. I són aquells moments allà on el color ha de dir, Ja. a mi no me deixaràs, perquè realment la imatge externa té molt de poder dins interna. Igual a l'enrevés, però quan tu coneixes aquest poder, pots realment jugar amb estratègia, que és el que a mi m'apassiona del color. Clar. Aquesta estratègia. I, per exemple, així com a lo millor m'ho invento, en Ariadna és blau, me queda superbé, a mi me queda fatal. És a dir, això normalment són... O tu creus que per ser dones hi ha uns certs colors que normalment són segurs, això? No, la veritat, no. No. No, no hi ha cap... A veure, no, és que no. Vale, no. No és no. No és no, no. Aquí va vinculat a cada persona. Cada persona tindrà els seus colors. Per exemple, els colors neutres, el blanc, negre, beix, això. Claro, però per exemple, si tu jugues amb una temperatura de tu, teva, freda, te quedarà millor un blanc que un beix. I si tu tens una temperatura càlida, te quedarà millor un beix que un blanc. Vale. Saps? És així, que no és que un beix te quedi fatal. No, però que t'afavorirà més i te veuràs, clar, Millor. més estilitzat amb un blanc que amb un beix, segons les característiques, perquè després també se juga en l'oscuritat dels cabells. En l'oscuritat, si tens el cabell més oscur, te quedaran millor els colors que tens dins l'armari que siguin més oscurs. Si ets rossa, ulls cels i pell blanca,
ves que hi ha per els pastels, que s'ullen divines. Estic donant molt de tips, eh? Sí, a Aquí està veure, donant informació gratuïta, que... Això, ara m'ho dones, estic que no m'ho pot notar. no, ja. Pues aquí hi ha un poc així. Bé, digues que te segueix, quin almenys Claro. tindràs un tant de feedback. Seguiu-me, Poses per la favor. teva, digues la teva. Style is the style. Disfruta de ser auténtica. M'encanta. I ara, bé, és que una roseta per fer cotilla. Ah, sí, jo estic m'agrada molt. M'hem dit. De xupi-xupi. El xapa-xapa. No, a veure, és una cosa molt guai que crec que t'ha passat. És d'això de com has arribat a Nacional 4. Pues mira. Bueno, primer et dic el que fa. Ah, bueno, claro. I la gent... Ho doy. Sí, No. claro. No? Jo estic en Maceles de que nunca, un programa de Canal 4, i tenc, juntament amb la Nieves de la Cruz, un altre assessor d'imatge, la secció de los guardianes de l'estil. Que I guai. vaig començar aquest setembre amb aquesta... Ah, fa poc. Sí, vaig... Hòstia, ja fa menys d'un any que vaig estudiar. Ah, vale. Assessoria d'imatge, vaig acabar en el març. I que amb això no me llevo autoritat, eh? No, és que no No, però sí que no he tingut temps. I en el setembre, pues mira, en el juliol, més o menys, vaig veure la Celeste. Jo sabia que la Celeste tenia el programa de feia 1000 anys, sabia que hi havia la Nieves, jo vaig el programa a dies, i vaig dir, bé, provarem. I jo vaig enviar un mensaje a la Nieves, vaig dir a la Nieves, a la Celeste i tal, i a partir d'aquí va ser un boi. I a mi m'agrada, sí, a mi m'agrada molt la comunicació, m'agrada molt xerrar d'imatge, i vaig dir, why not? Bueno, a veure, al final està un món, te sents super Claro, còmode. me sent molt còmode i no me fa por que me facin preguntes perquè si diuen no lo sé, no lo sé. Ja. Demà t'ho diré. Ja està, exacte. I sí, així vaig començar al Canal 4 i després hem fet un munt de coses. I així referents teus, que diguis, mira, pues ja això, saps? Com a... Pues mira, tenc una dona que m'agrada molt, que és Nirisa Zafel, no sé si se No, No, coneixes. no. És una dona de 101 anys que se posa les cançons de Llana Dur. Jo crec que sí, Sa- que sembla de colorins. Sí, amb un complementos Sí, sí, enormes sí, sí, i tal. Pues això, jo crec que és referent, jo així com A veure, sí, tal, no entenc. No entenc. Ídolos. Niris Zafel sí que m'agrada molt. Però no és que jo me fix... No, jo vaig agafant coses d'aquí i d'allà, però no tinc com Ja. cap tipus de I referent. molt així influencer, que Mhm. està super de moda i tothom va a la Fashion Week. Sí, Hi ha qualque influencer que diguis... Fas Uau. pena? Oh, uau. Sí, perquè normalment les dones que són molt bàsiques, vull dir que Sí. no és gent que no. que hagi estudiat moda, que No. simplement... I a mi pareix que Ja. estan molt mal assessorats, també t'ho diré. Sí. Sí, que i tant, perquè són qui són. Claro, Que sí. Mira, jo ara veient Argolla, Mhm. a més avui ahir vaig demanar perdó perquè Sí, no ho vaig he vist. quillar. Sí, sí. Bé, la vaig quillar, sí, la vaig quillar. Bueno, però És a dir, sí. Si no Mira, mirant Argolla, me'n vaig donar compte que hi havia moltíssima gent que s'equivocava a l'hora de vestir-te. S'equivocava no, és a dir, jo tampoc els he estudiat i tampoc els he analitzat, però penso i dic, tu, perquè duis un vestit d'Armani, de Prada, d'Agatha Ruiz, de qui sigui, no té per què te l'hagis de posar, perquè si no te queda bé, no te queda bé. Mhm. És a dir, Superant-lo. i se veu molt de pits que estàs incòmode. Bueno, jo xerro en femení perquè jo el meu públic és femení. I se li veu que estan incòmodes, saps? I això pens que no hauria de ser possible. Perquè, conya, tens un estilista. Segurament tinguis, no sé, a qualcú que te miri el que t'hagis de posar. Pues sentir còmode. Fas el que deien. És a dir, jo considero que no tots els estilistes, per simple fet dels estilistes, tenen un criteri... Bo. Sí. Perquè, per exemple, en xavat de canvi amb ell, que hi ha tres, Mm. que t'agradarà uns més o menys, Sí. però tots són estilistes. I Sí, qualque Cristina. cosa... Cristina. De Cristina, en Pelaya i I na na Natàlia. Natàlia, Herviu. Sara Paula. Sí. No, Natàlia. Vull dir, que jo me pot agradar un més que l'altre o tal, però el que tu dius, realment, quan tens un client, el que vols és que el teu client se senti còmode en la seva imatge. No se tracta de jo el faré canviar per jo. No, Claro. perdona. Claro, no perquè tu tinguis un programa de tele ni hagis de fer espectacle, has de fer un puta show. És a dir, no. Tu has d'anar sempre alineat a el que tu penses i a el que tu vols. Sí, És l'única manera de triomfar. La que m'ha agradat molt en el Goya va ser Nana Belén. Sabeu qui és? No. La senyora Mujer que presentava Sí. en els Javis. A mi vaig trobar que vaig dir, veus, ella se nota que està còmoda. Jo sé que no m'ha agradat que he vist fotos,
no he vist el teu vídeo sencer, no sé què has dit. És la de que feia Mama del Serrano, que se va morir. Veus, a mi Belén m'agradava. Rueda. L'he vist? La Belén Rueda m'agradava molt, perquè a més trobava que li quedava perfectament alineat en la seva silueta, però no sé si te vas fixar que era una capa. Era un Sí, vestit però d'ap... ho vaig trobar per meu gust, Eh? super. No sé. Oh, era molt alta Jo crec que costura. això ha de ser super incòmode al Oh, final. pues, clar, home, tu no te'n pots anar si compres pa. No, Menys És una, ni n'estan els Llorenç. Claro. però no ho és sé. una història vermella. Realment, lo que jo crec que tu te refereixes amb estar còmode estar dins del teu estil. Exacte. No estar còmode físicament, que en aquell sí, moment, si te òbviament. poses Te fots. un vestit de tul de 55 metres, tampoc estaràs còmode, Claro. però la majoria és divina. Exacte, sí. Has d'estar alineat amb el teu estil. A mi, per exemple, ell sí que m'agrada molt. Tu trobaves que era el seu estil, això? Sí, jo trobava que anava perfectament. A més, duia les zones aquí que se li posaven en el pèl. Anava molt equilibrada. Sí que tampoc m'agradava la Maya. Aquesta no. Ni tampoc. menxerris. Aquí, Em fa molta gràcia ella, Sí, però així... ella fa el que li passa per nas. I el vestit la representa. Sí, És a dir, sí, òbviament. ella, per exemple, anava completament alineada. Ara, a mi, professionalment, no personalment, no m'agradava. Ja, jo també. Trobava que no tocava Mallorca. No sé. what? No sé, era com... Ja. No, no és... No hi ha colla. No. Molt mort. Eh? Sí, a veure, després se'n va posar un Sí, altre sí. de color blau per Sí, tocar però- piano Ai. i cantar. Però a la Fambra Roja jo no m'agrada. A mi com, ara un pot deixar d'un met salseu. Com a assessor d'imatge professional dins d'un sector de la moda i tot això, el vestit de Pedroche i les campanades. A veure, Així un poc en general, Sí, com te dic. no. Tranquil, no m'ho escoltarà. No, oh sí? No ho sap mai. això no va millor sí, en Pedroche. No te tanquis fotos. Ja, Mem, jo el vestit de la Pedroche no m'agrada, però no m'agrada mai. ja. És a dir, però trob... És a dir, que a mi no m'agradi no vol dir que no ho faci bé. No, Perquè ella ho fa i tothom la mira. I això és el que vol. I Per tant, també vol donar un així missatge. crec que el vestit és perfecte. Sí. Sí, sí. Saps? Si des del punt de vista personal, no. Des del punt de vista professional, me pareix el millor que se pot no, posar. a nivell màrqueting és brutal. Coño. És a dir, No me diguis que tú esperes que ese coño se apague la Pedroche. que hablen bien o que hablen mal, però que hable. L'any que ve sortirem a la sud. Claro. I una altra pregunta antes de fer la secció de Ariadna. Quina prenda sé que dius, per favor, que no torni? Les pitilles. Els pitilles. Això ho diu tothom, No, però... però... A veure, Jo no sé què passa amb els jo és que m'eren pitilles. tan incòmodos. Jo entenc i dic, pues mira, al final són Sí, Jo per d'un botes trob que són... Bé, és veritat que no són que són més còmodes del món, però per exemple per d'un botes, Sí. les botes damunt, Sí, és vera, però... Jo és que veig, els pitilles no m'agrada, però no m'agrada ni per home ni per dona. És a dir, veus, ai, no sé, aquell home amb el cul restret que tu dius, però què conyo? Sí o no? I tu dius, amb uns calçons més rectes, jo no t'he dit que siguin uns calçons amplíssims, però amb uns calçons més rectes és que estan més mono. I més mono les dones, és a dir, Ja, el pitillo m'ho ca... És que tot l'altre ja m'ho poso. ja, els Jo passo pitilles. sempre, m'ho poso com... Ja, Tots els altres modes m'agraden, els pitillos no m'ho tornen a pagar mai. I és que ho dic, i grava. I si té una textura, no hi ha qualque cosa que te digui... La pana. Ara ha tornat la pana. A mi la pana no me Ja, molesta, és a dir, no ja, me'n ja, pos, ja. però trob que... Vale, perfecte. Una de les teles, és que... De teles que vol que te digui, Jo entenc que una que me fa un... De què és? El làtex, tio, no hi ha més. Ah, no, claro, el làtex, veus? No. Això que tu has de passar amb mantequilla, no. No, Però se va parar molt de moda. Sí, és vera. I trob que a la alfombra roja. Sí, No, això sí. no és per anar per xerrer. A mi el làtex, pues quasi que per sin comoditat no m'ho posaria, veus? Però tot l'altre sí. Cuando en el baño, así que... No pot. Un paquete. Sí. Bueno, venga, secció de Ariadna. Vamos. És fàcil, eh? Mm. Sí, en Ariadna. Són de dolents, que així ja, però tu convides. No ho sé. Sí, tot i sí, no. Perdona. Vinga. És que... Vinga, són preguntes més teves personals. Muy bien. Val? Bé, les pots contestar tant a nivell personal com a nivell professional, el que te vagi. Vale. Un dia que estàs baix d'ànims, a què recorreixes? Roba.
Contesten bé. Calla! És que sí. A lo millor no. Un dia que estic... No, en sèrio, vinga. Pues mira, jo crec que en l'àmbit professional a la roba, en els colors. Molta combinació de colors. I en l'àmbit personal, pues crec que me tanco un poc dins nostre i vinga, demà ja veurà passat. I pens. Molt bé. Que no sé si està bé o malament, però ho fa. Perfecte. Menjar preferit. Les hamburgueses, home. Però- Un pare... En Jordi se casona. Hamburgues o... No, no, això m'és igual. M'agraden totes les hamburgueses. Uah, nosaltres és del nostre team, eh? Sí. M'agraden molt les hamburgueses. Team hamburguesí. Marinatge? Bé, és que això no ho podem... No, però jo, si no Claro, palla... sí. Ah, no. Bé, i aquí de dins, No, no. Claro. color preferit. Un color preferit. Mira, sempre havia estat el blau. El blau com a Klein. Menjant, però jo no sé qui... Jo El també. blau... Així, Sí, LED, mira, tipo allò... Ah, no, això més... Més oscur. Sí, un poc més oscur. entre això i blau marí. I ara, pues, te diria que no tinc cap color així que diguis. El magenta m'agrada molt. I tots diuen, ui, no en duc cap. Com les rosetes. Claro. És el color primari. Sí, exacte. Ah, el magenta. Sí. Havien el magenta i dic, no sé quin Què color. dius? Ho he dit malament? No. Pot ser, Que es pot dir malament, tu. Escolta, Podem mirar el Mart. com a professor m'ho van fer aprendre. Claro. Va, el Sí. roig, blau, magenta... Cian. Bé, cian, blanc i negre. Les màquines no són colors. No, Ah. i almenys són colors. No. No. Són cromàtics. Bé, pues persones com sempre. O sigui, són I els que per te què fan no tenen croma i que no poden ser colors, carinyo? Igual, persones que te fan comprar plàstic, jo. Això sí. Però... En sap més que tu. Home, t'està relajar. Què és el que més t'apassiona? S'imatge, el món de s'imatge. És una de les coses que me n'he donat compte i que realment m'agrada molt. Sí, però jo he fet excursions. Eh? Al final, les excursions i això. Està molt bé, també. Home, però tu pots estar... No, i anar a la playa. Anar a la playa m'agrada molt, eh? Vinga, somni frustrat. Pues, no sé què dir-te. Pot ser, jo no tinc cap. Pues mira, vol dir som molt temps quan estudiava geografia, però ara com estic a la tele també m'ha estat. Divetres. També va. El coneixem, Un d'ells. un d'ells. No te me cau. No, però això ja no vull ser... Ah, no te prenen ta feina. No, que hi ha tot. Sa feina ni sa feina. Res. Avui estem treballats, eh? Ai, ai. Vinga. Això és vermut. Sí. En què creus fermament? Uf, això és molt difícil, de contestar. Mm. En què crec? I han tingut respostes molt variopintes. Sí. Variopintes. Menjant, no? Pues no sé què dir-te, amb què crec fermament. I amb què no creus? Molt bon Jesús. per exemple. Pot ser. Per exemple. Amb què crec fermament, amén. Sí. Crec fermament que si tu realment vas a pinyó fix amb un somni, més tard o més prest, més o menys, sempre se compleix. Molt bé. Jo fa des de avui que vull ser milionari i encara no... Carinyo, miracles a Lourdes. Objectius reals. Broma. És a dir, si són coses que jo crec que Sí, són però- assequibles en un període mig llarg temps, si tu et fas feina i tal, pots arribar a fer-ho. Ha de ser un objectiu real, no? Ha de ser... Curar de, jo què sé. A on te teletransportaries ara mateix? A Santo Domingo. Vinga. Molt bé. La veritat, està 15 dies prenent el sol. A veure, A més, 15 dies, eh? Sí. Perquè- 15 dies. Si no, no hi vaig. No, hi vaig. Perquè era autònomo i després ha de i autònom. Jo em toquen el trimestre i aquestes coses. Sí. Traumat. Sí. Una fòbia. Espitilla. Per exemple. Són estrets. Crec que no entenc. Tots els animals van bé, rates, tot. No, em fa noi, però no és que em facin fòbia. En plan pa. De dir papa. Ai, que si no vols. Jo robar gust. Sí. A tu què? No li ha sortit gens, no li ha sortit gens. D'on he jugat? En el banc? No, el papa. No, en el rebost. Ui, Però entenc. amb gust, sense que tenc jo. Està bé.
Jo crec que no tenen fòbia a res, Que Toni. guai. Bueno, no ho que jo sé. sí, Jo no? he de tenir totes les que tu no. Pot ser, no tinc Ja, fòbia. jo també. Bueno, no controlar les coses. Això se pot considerar una Sí, fòbia. Claro. I doncs ho tinc. Vinga, has comès alguna il·legalitat? I si se pot dir, quina? Home, jo crec que sí, no? Tothom. Ta mare te roba un souvenir. Per exemple. Sí que és impossible, no, Nari. Tothom ha aplicat un bany. Això no. Però, encara, no sé. Qui sap? Qui sap? No me tinc porta. Què compraries si ara mateix te donassin un xec amb 1 milió d'euros? Mira, me compraria un pis, però petit. I que per dir pagar hipoteca de dia nostra. Que guai. Molt bé. 3 coses que t'agradaria fer abans de morir. Anar a voluntariat. Mm? Anar a voluntariat. Disfrutar d'un viatge, però de veres. En la meva padrina. Que un guany havien d'anar i no hem pogut anar. A Santo Domingo, 15 dies. Clar, això havien d'anar, però no van poder perquè jo tenia molta feina. I me queda una, no? Me'n pot dir un parell, tio. Així que és com molt... és impossible. Bueno, Bé, però... No, és... és que no ho sé. Mira, si jo pogués, realment, una cosa que faria sí o sí, seria per haver fet tot el possible per investigar en contra del càncer. I sé que sona molt tòpic, No, per què? però ho faria. De veres, perquè ho tenim aquí a nostra i és que, vamos, aniria a saco. Molt bé. Bé. A què te dedicaries si no fossis assessor d'imatge? Jo vol dir sí que m'haré. Que És a dir, ho he estat sempre. sèrio? T'ho juro, a mi A veure, tracten tu la sempre gent. fer Sí, feina. sempre fer feina aquí a l'Anguila. I a mi m'agrada molt el tracte amb la gent. El que passa que és veritat que els darrers anys m'ha No costat estàs fins molt més. conya, jo estic fins Sí, sí, també estic. Clar. Però jo, per exemple, de fer feina a una oficina, no podria. Me seria impossible de m'agafar el telèfon. Impossible. Per això, que ara no puc. Molt bé. Vi cervesa o Vi. vermut. Vale. I vermut. No passa res. No, el vi. I paraula random per definir quelcú que va llarg. Ai, ara qui m'has pillat? Jo Quan- soleu dir, Sí, sí, en el teu cercle d'amistats, qui te amb sap? balleta, òbviament. Això sí? A moixa va ser trifàcil que... Trifàcil que ho dic molt. Però no, ara m'has pillat. No ho sé. És igual, va. Trifàcil que sí que ho Sí, entenc. no? Però no tens res més. I llavors, si vols, mos pot contar qualque anècdota que hagis tingut. Així que Així que diguis, aquesta l'he de contar. Tant professionalment com en la teva... Alcohòlicament. Sí. Ai, no sé què és. N'hi ha una que no la puc contar. Bé, aquesta no la gossis. Si no... És que l'anava molt i dic no. Fernando, no. Joder. Saps què va? Esta no. No. Que m'hagi passat així, que tu diguis, A uau, dins de la teva feina. Rotllo, en plan, va venir en Rafa Nadal. per exemple. Vaig vestir la setmana que anar per la boda. No. Va passar. No, que ara no. Pues no sé. Bueno, sí, mira, jo en tinc una de quan feia feina aquí a l'Anguila, en l'estiu, que m'ha venit un senyor. Jo esperava, bueno, claro, és que ma mare fa feina amb jo. I jo esperava que ma mare baixés i me ve un senyor. I se seu. I jo, hola. I me diu, hola. I jo, m'ha començat. ¿Y qué quiere? Y me diu, tal. Y me demanen per dutxar, per menjar. I jo, si se lo lleva, no se lo puede comer aquí, porque no, tota la història. I li diu, arriba el menjar i se l'obri a damunt la taula. Y le dic, perdone. I tu? Y yo, perdone, ¿se acuerda que le he dicho que no se podía? Y él me dijo, sí, pero es que ahora... Y dic, no. No, dic, no se puede. Y se me va a shakear y me dijo, ¿pero qué? Y yo, no. Yo así digo, no, le he dicho que no. Ah, que no me lo voy a poder comer donde quiera. Y dic, no, no se lo va a poder comer usted donde quiera. No, Haga el aquí favor. Donde quiera, menos Aquí. Exacte. I diu, vale, pues me voy. I s'enduia el tassó de la cervesa de vidre. I dic, tu ara me robaràs un tassó. No, li faig.
perdón, el vaso y me diu, me has dicho que me fuera, dic, que le he dicho que se vaya, pero con esto, coño. Ah, això, Claro. Així vols, gent, és Oye, molt... tío, Sí, y después no. m'han pillat, cotxe pic, així. Sí. Sí, això sí. Hola. Sí, nosaltres anàvem unes cuaretes per esperar les taules y un día ay, es que cuando me va a tocar. Y a mí, que yo qué sé, señora, cuando le va a tocar, pues cuando se hace. En plan, però és a dir, és un lloc que està a vora de la playa, no? Sí, sí, És a dir, sí. coño, vete a la playa, sí, no, Exacto. o sea, Y de verdad, es que estoy esperando y hace mucho calor. Más calor tengo yo. Sí. No soy el hombre del tiempo. Exacto. Lo hubiera podido hacer. Pero no. Que guai. Molt bé. I ja les preguntes de convidats. Sí. Super. Tots els convidats Mm. deixen una pregunta pel convidat que ve. I ara te farem Sí, la que guai. pregunta del convidat de la setmana passada i tu n'has de pensar una Vale. per següent. La pregunta és, quin instrument t'agradaria aprendre per entrar a la banda de música de Manacor? Els que van venir tres de Ya, treball. ya. Ay, que ya hay este instrumento que va que te diga. Seria enorme. Paren les palos. Adjudicat. No, no ho sé. És que no ho sé, men. T'agrada la música? És que això és problema. La flauta travessera. Vinga, Vale, ja va bé, llevaré jo a Antònia Bassa, que ets... No, jo no vull llevar allò aquí ningú. No, Aquí, ja ja està. Entrant a la... Bueno, venga, otra. Venga, y tú una de... Me toca a mi. Te tornaries per a pitigues. Això. Si és que no en dos. Exacte. I si dus per què? Molt bé. I la darrera de totes, que ara aquí sona una cançó com a supermelòdica, perquè te posen amb ambient. Sona dins el teu xep. Sona dins... Ah, vale. Jo crec que Sí, imagina't. No. No tenim pressupost És que- per altres veus. El m'ho han desmuntat perquè m'ho han donat d'aquí. Ah, bon? Bé, No ho sabem. bé, ja dic que per bonica nostra. Val. Què li diries a en Fer de petit? Que no li tingui porres, que tant mateix, carinyo. No sé què Se pongo el mundo por montera. Això li diries. Sí, perquè ja he tingut molta por, i encara en té, però avanti, Molt bé. Que guai. que de por no sabia. No, O sigui, ni de Tot és arribar. Ja, ja, ja. Muy bien. Espero que t'hagi agradat Sí. estar amb nosaltres. Bueno, t'ha faltat el ritme, però... Però sí, ha estat molt bé. La veritat que sí, xicos, gràcies. I d'allà miram a la càmera i Mhm. tornem a repetir El nostre lema. Sí. Ah, ok. salut, moda I de mot. ACMR. Bueno,